I bé, bona tarda a tots i a totes. Avui entrem al Territori Z amb un convidat. Ell és en Vicenç Ventós, és compositor del grup Ocata. Ens ho vau demanar vosaltres, de fet, un dels nostres seguidors ens va preguntar si podíem entrevistar algun membre d'Ocata i bé, avui ha arribat el dia i tenim amb nosaltres en Vicenç Ventós. Molt bona tarda, Vicenç. Què tal, Núria? Molt content, eh? Per cert, abans de començar, et diré felicitats per Territori Z, eh? Està molt guai. He estat mirant entrevistes i tal i m'ha agradat molt, de veritat t'ho dic. Moltíssimes gràcies, Vicenç. Fan il·lusió aquests missatges. Bé, la veritat és que hem anat publicant continguts molt diversos i avui parlarem amb tu de música, per tant, serà un dia xulo, també. Vicenç, per posar una mica en context als nostres seguidors, vosaltres sou una banda que es va formar a Barcelona l'any 2015. Quina és l'essència d'Ocata? Vale, nosaltres bàsicament fem música pop i volem explicar històries. Són les dues coses que defineixen Ocata. És a dir, cap de nosaltres és un músic de conservatori i alhora ens agrada explicar històries i tampoc som cap poeta, però alhora ho cuidem tot molt. És a dir, el que fem hi donem 1000 voltes, ho treballem, ho retreballem, ho tornem a escriure i ens acaben quedant 10 cançons com són les de l'últim disc que hem fet. I com us descriuríeu al grup i també a tots els membres que en formeu part? Com ens descriuríem? Nosaltres ens autodescrivim com a goril·les, en el sentit de... Aviam si m'explico, eh? Crec que al final som gent... O sigui, crec que el que ens pot diferenciar una miqueta de la resta, el que ens pot definir és que al final tots treballem i per tant les històries que expliquem no són històries de si a mi com em sento perquè la meva nòvia m'ha deixat, sinó al revés. Intentem explicar històries curioses, com per exemple trobar-te a la millor amiga del teu exnòvio pel carrer o un dia sortint del local d'assaig que tenim a l'Hospitalet, anar a fer una birra al bar de davant i trobar-te un exjugador del Barça B i que t'expliqui la seva vida i fer-ho cançó. Intentem donar-li una volteta més a l'hora d'explicar històries. El grup, ho explicava abans, va néixer el 2015. Com va néixer Ocata? Ocata va néixer de manera molt natural. Jo havia estat 2 anys a Madrid treballant i la resta del grup, tots havien estat en diferents grups i un dia vam quedar a la platja d'Ocata amb el Pepe, amb el guitarra, i jo ja vaig venir a Madrid amb la idea de he de fer un grup, és una cosa que he de fer a la vida i ho he de fer. I just vaig quedar amb el Pepe, que ja havíem tingut algun altre grup junts, i jo vaig dir, tio, jo vull fer això i aquest cop ho vull donar tot. M'anirà bé o m'anirà malament, però ho vull donar tot. I el Pepe estava amb la mateixa mentalitat i vam començar a fer cançons, després va afegir el Kevin, que és el baixista, i després es va acabar afegint el Roger, que és el bateria, i jo crec que un cop es va afegir el Roger, el projecte ja va agafar un altre... Saps? A vegades passa, amb un equip que falta alguna peça, i per mi la peça va ser que el Roger s'hi va ficar, hosti, de cop, saps allò que dius, vale, ara encaixa, ara ja sé qui som i sé cap on hem d'anar. I per tots aquells joves, Vicenç, que ens estiguin escoltant i que no us coneguin, per què haurien d'escoltar la vostra música? Què els hi recomanaries o què és el tret definitiu d'Ocata? Jo crec que ens haurien d'escoltar perquè s'ho passaran bé. Perquè escoltant una lletra i s'imaginaran, quan jo parlo del Joan o quan jo parlo de la Irene, se l'imaginaran i s'ho passaran bé. I es posaran el disc al cotxe i tot el viatge a la feina, que dura mitja hora, o anant cap a la universitat o on sigui, o anant cap al col·le, s'imaginaran els personatges i deixaran de pensar en el Covid, deixaran de pensar en la noia que els agrada que no els hi fa cas, o el noi que m'agrada que no em fa cas, i durant mitja horeta estaran pensant en les històries que els explicarem i que se'ls hi ficaran al cap. I Vicenç, ja ho he mencionat uns quants cops durant l'entrevista, el nom del grup és Ocata. Per què vau decidir posar-li aquest nom? Abans m'has parlat d'una platja, dedueixo que és per això. Correcte, sí, la meva família és de Masnou i el moment de fundació d'Ocata, no? El dia que ens vam fer el primer petó, entre cometes, amb el Pepe, va ser a la platja d'Ocata. I d'aquí ve el nom. Sí. Ho explicàvem també, la banda va néixer l'any 2015, per tant ara fa 5 anys. Us ha costat fer-vos un lloc a dins del món de la música? Jo crec que sí, i crec que també, però primer vam haver de fer un lloc d'haver-nos de trobar nosaltres mateixos, saber què volíem fer, què volíem ser i què no, i després ja podíem entrar dins del món de la música. Però jo crec que va ser com uns 3 anys de
intentar definir què és i un cop vam entendre el que volíem fer, cap on volíem anar, són un parell d'anys. Però sí, costa perquè, evidentment, doncs, implica totes les tardes que tinguis, dedicar-hi 2 hores, més cap de setmana, més... Vull dir, tenir un grup de música no és només cada un dia a la setmana i assajar, no? Pues és tot el que no és música, és enviar 1.000 mails per poder tocar en concerts, és enviar 1.000 mails perquè t'agafi una discogràfica, és fer 10 cançons perquè te'n surti una de bona, i llavors, sí, hi ha una mica de feina per darrere. Però bueno, tota la feina la fem amb molt gust, la veritat. Això és el més important. I Vicenç, no sé si des de ben petit ja t'havies volgut dedicar al món de la música, és a dir, el fet de crear un grup era un somni per tu, una cosa que tenies ganes de fer des que eres petit? Sí, la veritat és que sí. Des de 12 anys, el meu professor d'Educació Física, un dia vaig arribar abans al col·le i era un d'aquells nens que el pare el deixaven abans, i un dia el professor d'Educació Física em va dir: vine, a que et porti t'ensenyo un vídeo. I em va posar un vídeo de Bruce Springsteen i des d'aquell dia era en directe i he volgut imitar el que vaig veure. I l'únic que mai m'havia atrevit, sempre deia, vale, sí, doncs ok, tal. I jo crec que va ser cap als 24, 25, quan vaig començar a treballar, que vaig dir, treballar està molt bé, però jo en paral·lel he de fer el que tenia al cap de petit. I després igual m'anirà bé o no m'anirà bé, però jo com a mínim he d'estar tranquil de dir, mira, jo ho he fet, ho he intentat i ho he posat tot, la carne i l'assador, no? I després ja veurem si va bé o no va bé. I fa unes setmanes, a finals d'abril, vau publicar el primer disc, que es diu 9 històries i una mentira. Com ha anat el llançament? Esteu satisfets amb la rebuda, que ha estat també el llançament en ple confinament, però com ha anat això? Esteu satisfets amb la rebuda que ha tingut? Sí, doncs, evidentment no ha sigut com ho teníem planejat, perquè teníem diversos concerts que volíem fer, que en teníem molt d'ús, però dintre del que cap, sí, jo estic molt content, la veritat. Vull dir, tota la gent que havia escoltat Tocat ens ha dit que els ha agradat molt, i a part també hi ha molta gent que no ens havia escoltat i que ens ha començat, ja no només a escoltar, sinó a ajudar. Una de les coses que m'ha sorprès més és que hi ha gent que ens ha ajudat a nivell de, doncs, que agafen d'escriure i es diu, escolta, he agafat aquesta cançó i l'he compartit amb amics meus. I l'altre, escolta, doncs he agafat i avui quan estava al cotxe l'he posat i li ha encantat a tothom. Llavors, per mi és encara un pas més, no? Ja no només és que t'escoltin, sinó que a sobre et donen un cop de mà. Llavors, hòstia, que amb una cosa que tu li has dedicat tantes hores i que t'estimes tant, hi hagi algú altre que també ho agafi i s'ho faci seu, doncs a mi ja m'emociona i trobo que amb aquest disc ha passat. I a part dels números, la sensació que tenim és aquesta, que ha passat. I per la gent també que no hagi pogut escoltar aquest disc, de què parla una mica les cançons que el conformen? Doncs el disc són 10 històries, però n'hi ha una que és mentida. Depèn de setmana a setmana intentem... A mi m'agrada molt explicar, els que han vingut als concerts ho saben, a mi m'agrada molt explicar el concert, doncs, de què va cada cançó, com va sortir, i jo sempre explico una història. Llavors, una d'aquestes històries que explico, i que explico jo, que explica el Pepe o el Kevin o el Roger, n'hi ha una que és mentida. Llavors, de moment no hem dit quina, ho deixem aquí. Deixem aquesta incògnita. Abans d'aquest disc, també, Vicenç, havíeu publicat un EP i havíeu actuat tant en festivals com també en sales de Barcelona, que fins i tot havíeu aconseguit fer sold out. Per tu, com a músic, com a grup, què us agrada més, actuar en un concert o actuar en un festival? Què significa actuar en un festival per vosaltres, també? O sigui, a mi m'agrada molt actuar en festivals perquè tampoc hem actuat en tants i, per tant, continua sent molt guai que et truquin. Ara, és veritat que la sensació de tocar en una sala, que saber que l'has omplert tu i que la gent que hi va per veure't a tu, saps? A més, també passa que una cosa és el primer concert, no? Que saps que hi venen els amics perquè toca venir. Quan ja portes 7 o 8 concerts, o 10 o 20 o 50, la gent ja no hi va per compromís, sinó que, jo com a mínim penso, si no, també estic content perquè tenen molt compromís amb mi, però vaja, jo crec que al final la gent hi ve perquè els agrada. I a mi les coses més guais que ens ha passat i que ens va passar fa un parell d'anys és que la gent començarà a cantar les cançons als concerts. I jo me'n recordo que vam fer un bolo a una sala que es diu New Underground a Barcelona per 70 persones i aquell va ser el primer bolo de poder-me tocar una cançó i sentir que la gent la cantava. I hi ha poques coses millors a la vida. I abans... Això segur. Abans també us explica, en parlàvem amb tu, que el disc l'heu tret durant el confinament, però de moment no podeu fer concerts, que també imaginem que teníeu previst de fer-ne. Què heu fet durant aquest confinament per, a part de treure el disc,
per mantenir-vos en contacte amb tots els vostres seguidors? Sí. Doncs està sent difícil, però una miqueta el que fem és, com que el disc també l'hem fet de manera semiconceptual, en el sentit de dir que al final la gràcia del disc és que són 10 històries, la nostra idea és comunicar-nos molt, sobretot a través de les xarxes socials, amb Instagram, i llavors cada setmana li dediquem a una cançó i expliquem una miqueta doncs, com va fer la cançó, per què té aquesta lletra, per què té l'altra, i també el que intentem fer és intentar cuidar molt a la gent que ens ajuda, no? El que dèiem abans, hòstia, aquesta persona que agafa i que agafa una cançó nova, la comparteix amb amics seus, la penja a Instagram, ens posa un comentari, doncs aquesta persona intentem cuidar el màxim possible, no? I bàsicament és això el que estem intentant fer. A part de fer doncs, entrevistes com la teva, que també ens està permetent conèixer gent que teniu projectes molt, molt guais, com Territori Z, i que també flipo i que, de veritat ho dic, que crec que a vegades la gent no n'és conscient de la quantitat de feina que porta tirar endavant un projecte com, en el teu cas, com Territori Z, però com molts més gent que hem conegut i que també ens ajuden a fer difusió nosaltres. Sí, tota la raó. També imagino, Vicenç, que en una situació com aquesta, igual que en molts altres sectors, però vosaltres també us ha obligat d'alguna manera a reinventar-vos, no? Per mantenir-vos en contacte amb la gent i per seguir amb el vostre projecte. Sí, 100%, la veritat. I més perquè al final no t'has compte que portàvem un any, diguem, tancats, no?, al laboratori creant, diguem, la poció, no?, que en el nostre cas era un disc, no? I ja no només el disc en si, que són les cançons, sinó tot l'altre, no? Per nosaltres també és important doncs, la part visual, el com es presenta, que la part visual acompanyi la musical, etc. Llavors ha sigut el moment de treure-ho, dir, vale, doncs l'últim pas que faltava era fer els concerts. I per tant, sí, ens ha tocat doncs, fer vídeos, etc. Però bueno, jo et dic, també crec que al final un disc, sobretot quan treus 10 cançons, també necessita que la gent l'escolti i se'l faci seu, amb la qual jo també estic tranquil, saps, de que li vull donar temps, saps, de que la gent es posi el disc i que t'agradi la cançó la primera, la tercera no t'agradi, la quarta a mitges i que al cap d'un mes, al revés, sigui la primera i ja la tens cansada i en canvi t'agrada aquella que pensaves que no t'agradava. Per tant, també crec que hi ha una mica part nostra de feina, però també crec que hi ha una mica de feina, entre cometes, per part del que escolta, saps, de deixar-se endur pel disc. I també en parlàvem dels concerts. De moment, de fet, encara no se sap quan podran tornar els concerts en directe, si més no de la manera que els havíem entès sempre. Quins són els pròxims plans que teniu? Entenc que deu ser complicat també a dia d'avui fer plans, donat el fet que encara no hi ha data de retorn. Correcte. De fet, tenim alguna cosa pensada, però encara no la puc dir perquè si la dic, els de l'agència de management em trobaran mort al llit, sí. No, dic a prova. Clar, el món de la música també és un dels mons que s'ha vist més afectat, no?, amb aquest confinament, perquè no s'han pogut fer absolutament cap concert en directe, no se sap quan es podran tornar a fer, per tant és un dels mons que està més afectat. Sí, 100%. I a més jo crec que també hi ha una part del món que està molt afectada i que no es veu tant, que és tota la part de la gent que no està a l'escenari, sinó la gent que està darrere, diguem. Al final, el món els que som músics estem els que no ens guanyem la vida amb la música, de moment, i els que sí que se'n guanyen, que són els músics que ja se la guanyen. Però darrere, després també hi ha tot un món, que és tota la gent que no surt a l'escenari, que és gent que es guanya la vida amb això, no? Vull dir, penso en tècnics, amb la gent que està fent producció, i que és gent que, sobretot a l'estiu, doncs és quan és el seu moment de fer la seva feina. I aquesta gent sí que trobo que és, bueno, em sembla que tenen un problema, per sort hi ha eines per sobreviure i tal, però sí que crec que, hòstia, aquests, com molts altres sectors, però bueno, en aquest cas són els que ens toquen més a prop. I creus, Vicenç, que al món de la música li costarà recuperar-se d'aquesta crisi? Jo crec que sí que és possible que hi hagin coses que canvin i crec que serà inevitable que sigui una mica dur, però no deixarà d'existir la música perquè hi ha sigut el Covid, saps? Sortirà d'una altra manera, igual tardarà més o tardarà menys, però vaja, jo crec que els concerts no deixaran d'existir, vaja, n'estic convençut. I si no, doncs, no sé, no serà un món que valgui la pena si no hi ha concerts. Totalment, i segur que la gent també tindrà més ganes que mai a la que es pugui de tornar a viure la música en directe. Jo crec que sí, també jo tinc la confiança que la gent començarà a escoltar més grups de... no? Igual que passa amb el comerç local, no? Que ara, hòstia, igual a tots ens ha d'anar al comerç de tota la vida, el que està a prop del costat de casa, perquè li hem de donar suport, etc. I jo crec que amb la música passarà el mateix, no? Com que ara començaran a fer concerts petitets, de format reduït,
hòstia, doncs la gent igual dirà, hòstia, doncs el veí de dalt que té un grup que un dia m'ho va dir, hòstia, doncs no sonen malament. Perquè jo cada cop ho veig més, hi ha gent que toca a dia d'avui, grups que anem coneixent nosaltres, i ja no penso en Mocata, que flipo amb el nivell que hi ha, flipo, tant a nivell líric com a nivell musical, flipo. I jo crec que passarà una miqueta com el que ens passa a tots, que ara tots anem a la llibreria, ara tots anem a comprar discos a la tenda del costat, doncs jo crec que a nivell grup passarà el mateix. Segur que sí, esperem que així sigui. Vicenç, abans d'acabar l'entrevista, si et sembla, ens podries tocar alguna de les cançons d'Ocata per tots els vostres fans que ens estiguin escoltant, per la gent que no us coneix, doncs també així, per acabar aquest live parlant de música, doncs amb una cançó. Sí, doncs mira, si et sembla bé, tocaré una cançó que es diu Barcelona o Madrid, ¿vale? Perfecte. I és una cançó que parla de dos amics meus que els hi passava que, bueno, ell era de Barcelona i ella és de Madrid i havien de decidir si anar cap a un cantó o cap a un altre, que és l'etern dilema i que estic segur que a molta gent també li ha passat. I va sortir aquesta cançó i jo li tinc molt carinyo, de fet és de les meves preferides del disc i si et sembla bé la toco. Perfecte, tot teu, Vicenç. Jo sóc més de gràcia i malassanya i de perdre'm amb tu per les tardes. Tu ets més de Callao i de la Rambla i de fer riure estàtues humanes. I ara ens toca decidir el que sempre caiem al llit. Barcelona o Madrid. Tú y yo nos conocimos hace 6 años. Fue durante el Erasmus en un cumpleaños. Justo cuando ya se marchaba el verano. Tantas noches oscuras con Tilán borrachos. Y aunque intento ser sutil, ahora toca decidir Barcelona o Madrid. Quizá la solución estará en Zaragoza o volver a vivir en mi piso de Roma. Quizá al fin no tenemos que hablar de esto ahora y es mejor que me sueltes otra de tus bromas. Ja no ens toca decidir, millor no dir-nos res al llit, ni a Barcelona ni a Madrid. Bravo! Molt xulo. Doncs ja ho heu sentit, aquesta és la cançó Barcelona o Madrid, una petita mostra de les cançons d'Ocata, una cançó molt i molt xula i que les podeu trobar totes. Si aneu al seu Instagram, segur que teniu l'enllaç per trobar totes les cançons. Correcte. Molt xula, Vicenç. Una cançó i una lletra també molt xula que segur que molta gent també s'hi sent identificada, com abans explicaves. Gràcies, Núria. I bé, fins aquí l'entrevista avui amb en Vicenç Ventosa, el compositor d'Ocata. Fins i tot heu pogut escoltar una de les seves cançons en directe, així que, Vicenç, moltíssimes gràcies per estar avui a Territori Z i us desitgem tota la sort del món en aquest llarg camí que encara us queda per recórrer. Moltes gràcies a tu, ha sigut un autèntic plaer i de veritat també molta sort a vosaltres en Territori Z. Moltíssimes gràcies. Esperem que els camins es tornin a retrobar algun dia en alguna entrevista. Segur que sí. Jo crec que sí, segur. Segur que sí. Vicenç, moltíssimes gràcies per tot. A tu, Núria, un petó. Que vagi molt bé. Adéu.